Benvingut i benvinguda al Cafè d'avui, eines per gestionar l'impacte emocional del coronavirus, una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i el Consell Comarcal del Solsonès. Aquesta és una càpsula molt dirigida a persones que tenen fills i filles i que volen incrementar l'harmonia a casa en aquests dies que estem en confinament o en retir. I aquí m'agradaria donar bàsicament dues idees. La primera és que no us faci tall, no us preocupi el potenciar l'autonomia dels vostres fills i filles en aquests moments. Al contrari del que moltes vegades sembla, els infants i els adolescents creixen precisament perquè els donem responsabilitats. Els donem responsabilitats i els diem que a partir d'ara ja ets prou gran com per parar la taula, com per recollir els plats, com per fregar-los, com preparar el dinar, com preparar el sopar, com per... I encara que ens pugui semblar que no cal perquè nosaltres ja ho podem fer per ells, no ens equivoquem. Quan un infant, quan un adolescent agafa aquests rols, d'alguna forma li estàs dient que està creixent, que és adult, i aquesta autonomia acaba generant més harmonia a casa. Però perquè acabi generant més harmonia a casa, m'agradaria compartir una segona idea fonamental. I és que parlem amb els nostres fills i les nostres filles des de tota la sinceritat del món i els diguem, mira, ara necessito el teu suport. Necessito el teu suport a l'hora de fer el dinar, necessito el teu suport a l'hora de fer els deures amb tu o amb el teu germà. I necessito el teu suport significa que tu has de ser autònom, que tu has d'aprendre a responsabilitzar-te de les teves accions, no? I et demano, i aquesta part és molt important, et demano que pensis com ho faràs. Necessito que m'ajudis. Necessito que tu siguis el responsable del teu horari. Necessito, per exemple, que entre tu i el teu germà hi hagi bona harmonia i que no us baralleu tant. Per favor, us demano que parleu i em digueu com ho fareu. I creieu-me que aquestes dues eines tan senzilles com és potenciar l'autonomia i demanar el que necessitem i fer que siguin ells o elles qui decideixin com ho aconseguiran, és quelcom que incrementa extraordinàriament l'harmonia a casa quan tenim fills i filles. Aprofiteu i feu la prova. Veureu que d'aquí una setmana el canvi és gran. Així doncs, aquest és el repte que teniu en aquest Sí Cafè.